Un centenar de persones es van concentrar davant l'Ajuntament de Banyoles aquest dimecres al vespre per protestar contra les detencions de la Policia Nacional de 16 persones, entre les que hi havia els alcaldes de Verges i Celrà, el fotoperiodista Carles Palacios i membres del Comitè de Defensa de la República. Durant la concentració es va llegir un llarg manifest per mostrar la solidaritat amb les persones detingudes i on es denunciava la repressió i persecució de l'Estat espanyol. Una operació totalment indigna per les maneres que han utilitzat, sobretot tenint en compte l'acusació que se'ls imputa, detenint gent quan anaven a sortir de casa per anar a treballar, sense cap mena de citació, sense cap mena d'ordre judicial i per iniciativa pròpia de la Policia Nacional. I llavors hem cregut que era important reaccionar i des dels pobles mostrar la solidaritat. La majoria d'alcaldes de la comarca van optar per anar a la concentració de Girona. A la concentració de Banyoles hi havia representants de l'Ajuntament de la ciutat com l'alcalde Miquel Noguer i els regidors Joana Vilà i Lluís Costabella. La concentració es va acabar amb el cant dels segadors.